Ens trobem al Pitch and Pad Tenis Móra, a la comarca del Maresme, on, organitzat per la Federació Catalana de Pitch and Pad, s'està jugant la quarta i última prova dels Callaway Series. 13, 14 i 15 de març, amb temperatures totalment primaverals, es va jugar la quarta i darrera prova de les Callaway Series Ranking EPA 2015, torneig Callaway, al Pitch and Pad Tenis Móra de Sant Andreu de Llavaneres. En total hi van participar 216 jugadors i jugadores i va estar organitzada per la Federació Catalana de Pitch and Pad. El millor jugador de la prova va ser el Daniel Stewart, del Pitch and Pad Can Rafel, que va fer 5 cops sota par. El millor sènior va ser l'Alibert Bernat, també del Pitch and Pad Can Rafel, amb 51 cops. Pues hoy muy bien, 5 bajo. Sabía de única opción tenía para hacer algo en estas 4 pruebas es ganar la prueba y bueno, la tema ha salido muy bien. He tenido opción creo en un momento para 7 bajo en hoyo 4 y a ver si podía ponerme enfrente de Jordi Serra, pero no, pero muy contento y muy bien. Bueno, ha començat molt bé, el que passa que he tingut un forat dolent que bueno, m'ha tirat a terra totes les opcions de guanyar, per tant, malament en general. Bueno, a veure, el nivell de joc ha estat molt bo, el que passa que m'ha faltat un pèl de sort amb alguns forats, bueno, al final crec que quedo tercer, per tant, content, però alhora decebut perquè avui podia guanyar el rànquing. Les fèmines, Garcia, del Pitch and Pad Sant Cebrià, i Holmes, del Pitch and Pad Teià, van guanyar la seva categoria amb un cop sobre par. I en la categoria hàndicap absolut es va imposar el Francisco Javier Felipe, amb 4 sota. Les categories Handicap Sènior i Handicap Femení les van guanyar el Miquel Àngel Ventura del Pitch and Pad Handicap 1 i l'Agnes Hidalgo del Bowling New Strikes amb un cop sota par. Finalitzat de les Callaway Series Ranking EPA d'aquest any 2015, la competició hi han participat un total de 435 jugadors i jugadores i el campionat se l'ha adjudicat en Jordi Serra del Pitch and Pad Tenis Móra, amb un acumulat de 166 punts, seguit del Daniel Stewart amb 162 i en tercera posició en Marçal Moré, del Pitch and Pad Franciac, amb un punt menys. Serra va fer un total de 19 birdies, forats en 2 cops, i de 5 bogies, forats en 4 cops en les 4 proves de la competició, amb targes de 46, 51, 55 i 50 cops en cadascuna de les jornades. Cal destacar que Jordi Serra va ser integrant de la selecció catalana que va guanyar el títol de campiona d'Europa 2014 el passat mes de setembre a Andorra. Bé, la valoració que fem des de Callaway, de les Callaway Series, un cop han acabat, és molt positiva, sens dubte. Més de 400 persones han jugat per almenys un dels tornejos i per nosaltres ha sigut un èxit.
Agrair també a la Federació Catalana de Pitch and Pad, que sens dubte la manera que tenen d'organitzar les coses és molt bona i per tant jo crec que podem estar molt contents i a part de Callaway ho estem d'aquestes Callaway Series. Estem també molt contents de la col·laboració que ens ha fet Callaway per aquest rànquing de Callaway Series d'aquest 2015, perquè sempre ens dona aquella espenta, aquella confiança del treball ben fet, la confiança que ens aporti una marca com Callaway, que confiï amb el producte que estem oferint des de la Federació Catalana de Pitch and Pad, ens dona el recolzament per continuar treballant i per continuar oferint als nostres esportistes la millor qualitat dintre de l'esport. Solo puedo decir gracias a Callaway porque es muy importante que los jugadores también tienen algo, un apoyo de un sponsor y en serio, muchas gracias Callaway. Ja finalitzada la prova, es va fer l'entrega de trofeus a tots els campions i campiones i també es va fer l'entrega de material esportiu cedit pel patrocinador Callaway als guanyadors del sorteig que s'ha fet en cadascuna de les 4 proves.